Amb el lema Fes-li un gol a la violència de gènere digues prou, el Sucro Futbol Sal ha organitzat una sèrie d'activitats per col·laborar amb aquesta causa. La primera d'elles tingui lloc el passat dijous, una xerrada informativa sobre violència de gènere en la que participaren, entre altres, l'advocada de l'associació Ifeber Cullera i l'encarregada del seguiment de les ordres de protecció de la policia local, Nieves Martí. L'altre dia va ser una, una xerrada de de Nieves, que és, com aquí que diu, la, la cap visible de, lo de, de la violència de gènere, i no res, pues, l'assistència al públic va ser bé, damunt de l'àudio que caia va estar, va estar prou bé, i res, pues, donar una informació sobre tota, tota aquesta classe de, de, de violència de gènere que està sorgint per ahir. La proposta solidària ha finalitzat este cap de setmana amb la celebració d'un partit entre el sucre femení i l'almàcera en el pavelló cobert. Abans de començar el partit es va fer entrega als membres de l'associació Iceberg Cullera d'un donatiu que anirà destinat íntegrament a l'ajuda de les dones maltractades. Pues anem a fer entrega d'un donatiu, bueno, de lo que se replega per l'escola, d'una certa quantitat, que va a una associació contra la violència de gènere i el partit d'avui és pues, contra el Xiva, és el penúltim partit, i en fi, s'ha pues, fet, fet avui perquè era, era l'últim partit de casa que, que jugava el femení. L'equip femení del Sucro està a un pas de finalitzar la lliga. Per a ser el primer any que s'ha format, la directiva està contenta amb el treball que han fet. Ha estat prou bé, el balanç ha sigut prou bé. Eh, N'hi ha que donar-se compte que és el primer any de, de femení que, que juga. Eh, en el futbol sala, pues, l'acople dels de, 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 les, de, jugadors és molt important i ha sigut un any així de transició per, per l'any que ve pues, formar de un que sigui un poquet més, més competitiu. Eh, la classificació pues, ha estat del sèptim de deu, que a nosaltres pues, està o sigui, ha agradat aquest lloc perquè clar, és un primer any i un primer any pues, no pots treure molts resultats.